tot seguit ho fa el Bou de Barcelona, acompanyat pels ministrers de la Vila Nova. Bou de Barcelona. Sortint per la porta de l'Ajuntament, els gegants petits antics del Pi, l'Oriol i l'Eulàlia, gegants petits vells del Pi. I tot seguit, els gegants grans del Pi, Mustafà i Elisenda. I amb els gegants del Pi tanquem aquest segon bloc de la processó, d'aquesta processó que té 4 blocs. Gegants del Pi. I comença aquest tercer bloc de la processó de Corpus 2022 i són els bastoners de l'Esbart Català de Dansaires amb els seus músics que obren el tercer bloc de la processó. Bastoners de l'Esbart Català de Dansaires. Bastoners de l'Esbart Català de Dansaires i fent la seva sortida per la porta de l'Ajuntament, el Drac de la Ciutat Vella de Barcelona. El Drac és acompanyat pels 3 quartrans a prendre pel sac. I darrere del Drac ho fa, com no podia ser d'una altra manera, la Víbria de Barcelona, acompanyada pels grallers, els Bernets. Víbria de Barcelona. I tot seguit ho fan els gegants vells de la Plaça Nova o de Sant Roc, acompanyats pel Nan Cucut i pels seus músics. Nan Cucut i gegants de Sant Roc de la Plaça Nova.
I amb el Nan Cucut i els gegants de Sant Roc de la Plaça Nova, Roc i Laieta, tanquem aquest tercer bloc de la processó de Corpus 2022 i començarem amb el quart bloc. I donem la benvinguda a la Tarasca de Barcelona. Tarasca de Barcelona amb els esparriots. I darrere seu s'incorporen l'Hereu i la Borda, els gegants nous de la Casa de Caritat o gegants del Corpus, amb els seus grallers músics. I sortim per la porta de l'Ajuntament al Ball dels Bastons del Seguici de Barcelona. I tot seguit, el Dofí de Barcelona. I darrere seu donem la benvinguda als gegants de Santa Maria del Mar, el rei Salomó i la reina de Saba, gegants de Santa Maria del Mar. I darrere de Santa Maria del Mar donem la benvinguda als gegants de Sant Jaume, Ferran i Mercè. I tancant aquest quart i darrer bloc d'aquesta processó dels entremesos, d'aquesta processó festiva del Corpus 2022, faran la seva sortida, és a dir, tancaran aquesta processó Falcons de Barcelona. Us recordo que ara aquesta processó del seguici popular, aquesta processó del seguici de Corpus, dels entremesos, anirà fins al Pla de la Seu, fins a la catedral. I després, a 7:15 del vespre, reprendrà tota la processó ja completa, amb els entremesos i la processó litúrgica, per recórrer l'avinguda de la catedral, la plaça Nova, el carrer de la Portaferrissa, el carrer del Pi
la plaça de Sant Josep Oriol, la plaça del Pi, Cardenal Casanyes, la Rambla, el carrer Ferran, la plaça d'en Jaume i tornant pel carrer del Bisbe, novament a la catedral. Falcons de Barcelona!